L'Ajuntament ha dut a terme en les darreres setmanes treballs d'arranjament a la plaça de la Vila i al carrer València amb l'objectiu de mantenir el bon estat de la via pública. En el cas de la plaça de la Vila, una de les vies més transitades del municipi, les obres van consistir en l'arranjament de tota la zona. Mentre que al carrer València es van reparar les llambordes i es van arranjar els trams malmesos de la plaça. Les dues actuacions es duen a terme periòdicament a causa del lògic impacte del temps en la via urbana. Aquestes últimes setmanes el que hem estat fent és unes diverses reparacions tant al carrer València com a la plaça de la Vila, bàsicament de l'endoquinat. Passen molts camions i això malmet una mica aquests adoquins, i el que hem fet és intentar arreglar, i sobretot perquè amb les properes glaçades no es facin més grossos aquests forats. Són intervencions que anem fent puntualment per mirar de que estigui en perfectes condicions tant una cosa com l'altra. Sí que és veritat que la plaça de la Vila no s'havia fet mai i vam creure que era oportú ja fer una primera reparació, que vam fer uns 6 punts, i al carrer València en vam fer una colla més. Bàsicament el que estem fent és intentar anar mantinguent aquests dos vials tan importants que són a Camprodon.